tot això és de quan van anar a fer la plec, saps? I crema en aquestes coses. De sanitaris. Sí. Mira, deu ser aquell d'allà, Enric. Vols dir? A veure, de lluny no, però bueno, hem quedat aquí a Sant Hilari, no tinc ni idea per què, però va dir que portéssim la bici, entenc que serà ell, és l'hora. Sí, sembla. Tu tampoc portes casco, perquè pel que veig ell tampoc. Bueno, és que jo fa molt que no agafo la bici, espero que sigui una volta així lleugereta, per aquí. Què fas? Has arribat? Espera, clar, hem vingut d'hora, no tots els dies, et diu l'alcalde de quedar aquí a Sant Hilari. Bueno, per què ens has fet venir aquí a Sant Hilari? Home, en aquest dia, jo crec que... I a més a més, el punt més alt del municipi, des d'aquí, des d'altres del municipi. Bé, bé, no sé aquest exactament, però aquí al costat el tenim. En lloc el punt més alt, i aquí es veu tota la plana del Vallès i... totes les muntanyes, ja te les repassaré totes. Sí. Va, bueno, ara, te les coneixes o no? No, no, jo no. Doncs, ja des, de, doncs des d'aquí tenim un circ ben bonic. Que venim de Barcelona, jo no tinc molt controlada la zona encara. Ens han dit que fas ioga ara, pot ser, o... Sí. Una miqueta. Faig sí, una mica de tot i molt de res, la veritat. És pues que sí. ni de bicicleta jo ni de res. Jo us penso que aneu amb bici i després va. Parlem de ioga, si us sembla. Vale. Ostres, això és posar, això és un examen, eh? Agafo la bici i anem a passejar. Tu amb les teves màrfegues. Sí, adéu. Fins ara. Ostres, amb les màrfegues i tot, això ja fa patir, eh? Què tal? Bueno, bé, disposat a obrir-te una mica en canal, a parlar... Ah, sí, sí, el que faci falta. Sí, home, sí. Bueno. Em deixo fer. Llavors, comencem. Enric Oliver. Vinga. El pseudònim, l'alcalde. No? Així és bueno, com et defineixes? No, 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 absolut. Això és, bé ho he dit jo, que és circumstancial i que no sóc l'alcalde, sinó que faig l'alcalde. Com et definiries? Com vols que et conegui? Home, jo crec que sóc... Llàstima, perquè l'entrevista no és el format, però sóc seriot i sóc... crec que sóc responsable, vull dir que seria la... Algú, a vegades la gent diu que sóc una mica estirat, fins i tot. Jo... En sèrio? Sí, sí, sóc... mira'ls. Sí, tots aquests brètols que estan aquí... Tranquil, diríem que sóc un home tranquil, això sí, home tranquil. Anem a fer, que més això, no teníem preparat... Mira, veus, ara que venim a fer salut, ara que venim a fer salut, jo crec que... Aquests sí que estan fent salut. Jo crec que és la... Què esteu fent aquí? Perquè, clar, nosaltres venim... De passeig. Però vosaltres esteu aquí... Estem fent salut, estem agafant forces per preparar la calçotada. Diríeu que coneixeu bé aquest home que m'acompanya? No l'he vist en medi. M'està dient que és seriot, que és així com estiradot, potser... Fins i tot podria dir un pel carca. Responsable, sí. Responsable. Com el definiríeu vosaltres? Tranquil, home tranquil. Jo deia un home tranquil. Què diríeu vosaltres d'ell? Bueno, els adjectius aquests han estat bastant encertats. Sí? Me'ls he posat jo, eh? Me'ls he posat jo. Quina edat tens, com ho dius així? 53. Com... 53. 53 o 54? 54. 54. Ja no sap ni quina edat tens. Podríem afegir a la definició pare? Sí, sí. Clar, esclar que en sóc. De qui ets pare? De la Júlia i de la Joana. Quina edat tenen? 19 i 23. Sí, que ja hem passat la pubertat, sí. Que és com l'edat més... És complicada, del jovent. Sí, no van donar gaire feina. No van donar gaire feina. No. Bona xics. I què, alguna d'elles ha seguit una mica les passes del pare, estudiant, aficions... No, van seguir, ho han superat, evidentment. Molt estudioses i molt aplicades. Van estar aquí a Cardedeu? Sí. I després, què, han ara estat fent carreres? Estan acabant medicina i biotecnologia. Barcelona? O sigui, ciències totals, coses que el pare ni la mare... sabíem que existien. A Barcelona? Sí, a la UAB, sí. I baixen amb tren o baixen amb cotxe? Baixen amb tren. Baixen amb tren, baixen amb tren. S'ha de patir una mica. Bueno, ja la granja està a Can Ruti, i per tant a Can Ruti ja és més complicat, va amb cotxe. Can Ruti és complicat de per si. Sí, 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 sí allà hi va amb cotxe, sí. I què? Sintonia política a casa? El jovent... Sí, però... Bueno, també estan en una època que s'ho miren, també, suposo que això també el pare faci d'alcalde, també els hi queda una mica estrany i no és un tema que es debati, a la taula. Qui conforma la unitat familiar ara a casa? A casa jo estic separat i, per tant, estic sol amb les meves dues filles, quan hi són, i quan hi són sol.
I sa mare, doncs, el mateix que jo, a l'inversa. Sí, sí. Per tant, fas totes les tasques de casa tu? Sí, això sí, això sí. 100%. Bueno, t'anava a preguntar per paritat, però les nenes fan alguna cosa a casa. No, molt poc. Hosti, saps què passa? Que suposo que el voler cuidar-les massa també té aquest error, eh? Que les vols cuidar tant que els acostumes malament en que a casa estan a cos de rei. Com que venen una vegada cada, una setmana cada dues, doncs quan hi són vull estar molt per elles i no els deixo fer res i me'n cuido molt. És un, segurament hi ha un punt d'error, però bueno, ve de gust fer-ho i es fa. Clar, portes ara 4 anys sent alcalde? Sí. Abans treballaves a la banca i a part també vas ser advocat. Sí, bàsicament al revés. Primer banca, fent d'advocat de banca, i després vaig deixar la banca i vaig continuar la professió. Jo em sento advocat, de fet. Ho trobes a faltar? No, gens. Bueno, el fet de ser advocat no en deixo de ser. Jo, per mi, jo crec que en sóc d'advocat i ho continuo, puntualment ho continuo fent alguna feina. Tinc algun client que, per tant, el continuo cuidant. Perquè això, quan s'acabi, que potser serà d'aquí 2 mesos, si s'ha d'arrencar un despatx, malament rai, si està a zero. Per tant, el despatx segueix funcionant, tinc socis que hi treballen i, per tant, hi segueixo mantenint algun petit contacte. Bueno, estem ja apropant-nos al camí, ja hem passejat una mica amb la bici. Mira, des d'aquí allò que et deia, tu que ets a Barcelona. Roca Centella, la primera muntanya, molt bonica, és una gran desconeguda. Des de dalt de Roca Centella també hi ha unes vistes fantàstiques. A darrere el Suí, Puigdrau, el Turó de l'Home. Cap a la dreta Sant Martí de Montnegre. El corredor, el santuari del corredor, per aquí davant la Torrassa del Moro ja ho sabem, vull dir, per tant, aquí és... Tot això són grans, grans excursions de diumenge al dematí, perquè tot està a tiro de pedra, que es digui. Així que quan dius que vius a les afores de Cardedeu, és que vius a les afores, però literal, que t'ho coneixes tot des de casa. No, això, sí, mira, mal m'està dir-ho, però sí que ho conec, sí, tot aquest territori ho conec, d'haver-lo fet passejant, en bicicleta... De totes maneres, ho he fet, sí, ho conec. Puja la bici i va, a pedalar, vine, i jo et segueixo. Has agafat un mal territori per arrencar, eh? Ja, i jo que porto temps sense bici, així que tira tu primer i jo vaig darrere. Som-hi. Hauríem de continuar molt amb bici perquè t'estàs escaquejant de respondre les preguntes. Així que, a baix... No, Enric. Frena i baixa. Va. Que t'estàs escaquejant de contestar preguntes així. Tu pregunta. A veure, hem parlat de la família, hem parlat de la feina, sí, que serien quasi doncs, el 50% una cosa i l'altra de la nostra vida. I pel mig busquem normalment aquells espais per fer esport, per fer oci. Jo t'havia preguntat quines eren les teves pel·lícules favorites, per fer-me una idea cinematogràficament per on anaves, i m'havies posat a la llista Roma. Sí, gran pel·lícula. Gran pel·lícula. Què et sembla? Explica'm de què va. No l'he vista. Confesa. No l'he vista. És no que... Vista. És que clar, en aquell moment, quan em vau enviar aquest decàleg, vaig dir Roma perquè és el que estàvem premiant en aquell moment i vaig dir, això quedarà bé. I ara m'has enganxat. Bueno, doncs tens deures. De totes maneres, sé que es parla de records, d'infantesa, del lloc on has nascut, on has crescut, coses d'aquestes. Jo volia utilitzar això. Alguna cosa sabia, veus? Deures tens perquè estic segur que la Maria et preguntarà més endavant a les seves entrevistes si has vist Roma. D'acord. Però jo el que volia utilitzar era aquesta excusa, que Roma el que ens explica és la infància i els records del barri de Roma, de Mèxic, on va viure Cuarón. I jo volia preguntar-li a Enric Oliver, que va viure al centre de la vila de Cardedeu, com seria la seva Roma, com seria la seva Cardedeu cinematogràfica? Sí, bé, vaig néixer i créixer al centre de Cardedeu, a més en 3 ubicacions diferents. Vaig anar canviant per circumstàncies familiars i passo cada dia gairebé també per davant d'aquests llocs. Alguna anècdota així de petit que diguis... mencionable. Recordo manifestant-me molt, perquè l'alcalde Comas no deixava circular amb moto per no sé on. Imagina't com ha canviat, ara podria ser al revés. Et plantejo escenaris diferents. Si et fes viure ara a Cardedeu, imagina't que ets una persona que està anant a l'institut,
què li demanaries a Cardedeu? Què creus que necessitaries si fossis un jove que està a l'institut i estigués a Cardedeu? Home, pels joves, jo no crec que tingués mai dubte que en aquella època que podria desenvolupar-me i viure a Cardedeu. I jo crec que avui en dia els joves és molt possible que amb l'estat de l'habitatge i amb el preu de l'habitatge tinguin dubtes de si podran residir a Cardedeu. I pateixes per les teves filles, per la família? Mira, les meves filles, a vegades, i quan això ho dius pels joves en general, pels propis, de la manera que ho plantegen i ho diuen, manifesten que viuran en el món i que no tenen pas previst que no els hi reservi una habitació o que no els hi tingui un especial pensament en elles, perquè elles diuen que viuran allà on la feina les dugui i que no tenen aquest arrelament, no, en aquests moments, potser el tenen i no el manifesten. La veritat és que no... Hi ha altres coses que et manifestin que tu no vegis perquè no estàs vivint la seva època i et diguin això falta, això no ho tenim. Ara em critiquen l'aula d'estudis, de coses d'aquestes, eh? Em foten una bronca sobre els horaris de no sé què, això hauria d'estar obert a no sé quin horari, falta un bar, falta no sé què, falta una zona d'oci... Clar, coses d'aquestes que sí, això sí que ho van dient. Ho deixen anar i el que repliques te'n foten un altre. Elles són molt joves i llavors et critiquen coses de joves. Exacte. Joves, pel que s'entén de número d'edat que tenim. Hem dit que tenies 53, 54... 53, no sí. Clar. Això és l'edat de número 54. Que et posen. Edat física i edat mental, en quin estat, en quin moment vital et trobes en les dues coses? Home, ara estic fatigat per una mica malaltia que em fa estar una mica xonat i cansadot, però... I he envellit bastant en poc temps. Física i mentalment, sí, però vaja. Espero que sigui circumstancial. Això em diu circumstancial. 2018, ho sabem, ha estat un any dur. Sí. En qüestió de salut. Com sí, et sí. trobes? Vull dir, dius, fumut, cansat, envellit, però quines perspectives tens? Com et sents? Em diuen que tot ha anat molt bé i que està molt bé, però esclar, és molt recent. Jo també volia córrer, de fet, volia córrer... Jo recordo que sortint del... Vaja, a la UCI estava mirant el Barça. Jo volia, ja l'endemà volia fer moltes coses, em van haver de frenar molt. No fa ni un any que... Just un any que em van diagnosticar i fa menys un any que em van operar. I per tant, i encara estic fent quimioteràpia i encara ho estic patint. Em diuen que menys que està com estic. Per tant, m'haig de sentir content. Em deixes content i jo crec que la gent es queda contenta de sí, sí, no, que... no, estic bé. De fet, vaja, la decisió de tornar-me a presentar, evidentment, era posterior a la de trobar-me bé. Per tant, no, si no em trobés bé i per poder afrontar aquests 4 anys més, no ho faria. Sanitat pública o privada? Què tens? Què fas servir? No, sense entrar en política, sinó... Bé, no. Jo tot aquest tractament, tot el que he seguit, ha estat amb la sanitat pública i molt content d'haver-ho fet així. Alguna anàlisi, alguna qüestió que has pogut anar per anar més de pressa a través d'una d'aquestes, l'oficina del doctor Klein, com es diu, el centre aquest de salut, per poder fer una anàlisi ràpida en algun moment donat, o bueno, fer alguna radiografia, algun... Això sí, però per la resta tot amb sanitat pública, sí. Molt bé. Doncs la Núria ens estarà esperant, s'estarà cabrejant una mica, perquè sempre la faig tard. Per què? Què ens espera? No sé, ara que ens ho expliqui ella. Tirem via amunt, no arrencarem aquí, perquè jo en pujada t'asseguro que no sé arrencar, però ara quan trobem un trosset agafem una altra vegada la bici i tornem cap a Sant Hilari. Jo diria que ara puja, fins a Sant Hilari puja tot, eh? Sí, bueno, però a mi m'agradaria veure't bufar i els teus companys que et filmen també. Ho faré. Per tant... Però clar, sabeu que em quedaré aquí parat, eh? Va, que et segueixi tu la càmera. No, jo et segueixo tu. No, tu primer, que almenys tindrem un plano de tu tirant cap endavant. Va. A la de tres. Una, dos i... Veus? No, em quedo. Jo et segueixo. Va! Tira, que jo et segueixo.
parlat de salut, hem parlat de família, ho hem parlat tot. No t'has negat a contestar res? No, home, però l'alcalde és una figura també... pública. També, no. Però la teva vida ha de ser pública, també? Vaja, no... No, tot, no sempre... Tot no és públic, evidentment, però vaja, no hi ha res tampoc que no es pugui explicar. Gairebé. I ara t'anava a dir, quines coses t'agraden celebrar, a part d'una possible alcaldia, quines coses valen la pena celebrar o que t'agrada? Sí, no, soc poc, a més la gent diu, no, això avui en dia s'ha de celebrar tot, un aniversari, i jo soc poc de fer festes i celebrar, però segurament els aniversaris ara he pres que s'han de celebrar amb contundència. Amb contundència. Un personatge de Cardedeu que pràcticament ho ha celebrat tot és el Follet Verdet. Saps què és el Follet Verdet? Sí. Jo t'anava a proposar un joc. Mira, què? Heu acabat ja de menjar? Ja hem acabat? Molta conya! I d'aquí 2 hores un altre cop? Ara començava a calçotar. Veus? És que no, esteu tot el dia fotent-vos... Són gent que saben celebrar, és allò que dèiem, no? Per lligar amb això, són gent que saben celebrar. La veritat és que... Doncs vaja, diumenge passat estava aquí també celebrant, amb algun d'aquests hi era, també fent una carxofada. Han acabat, tant, coneixes a ells. Molt bé. Deixem les vistes aquí, que tenim a la Núria allà baix. Sí. I anem a juntar-nos amb ella, però jo t'anava a proposar un joc mentre baixem, i és sobre celebrar. Si fessin uns contes del Follet Verdet, però en aquest cas tu fossis el protagonista, i haguéssim de llegir aquest conte, per exemple, si féssim l'Enric Oliver i l'Església de Cardedeu, què hi veuríem en aquestes pàgines? Aquí no m'hi trobarien, segurament, si fessin això. Enric Oliver i l'Església, vaja, no hi he anat, sóc poc assidu, no tinc el costum. I companys d'Esquerra i el Jefe, que sí, que sí. Que són molt cristians. És compatible ser d'Esquerra i... Totalment, jo ho respecto moltíssim i bueno, cristians o qualsevol altra religió, per tant... Però aquest conte no el trobaríem a la llibreria. I si agaféssim a la llibreria a Enric Oliver i Sant Isidre, què hi trobaríem en aquestes pàgines? Ah, sí, aquí sí, que m'hi trobaríem, perquè tinc... Tots ho som, tots venim de pagès. I estan aquí, doncs crec que encara es nota més. Però sí, que tenim... Que té la festa, meu pare, que com hi participa de la festa. O els meus avis, fins i tot també, en són, i per tant el sector primari, els animals i tot això, per mi sí que... Allà m'hi trobaríem remenant, a mi m'agradaria remenar. De fet, jo... A mi alguna vegada m'havia preguntat, si no haguessis estudiat dret, què t'hagués agradat estudiar? I amb el temps em hagués agradat fer, i no el descarto, enginyeria agrònoma. Ah, és un tema que em té captivat, el tema de poder desenvolupar alguna activitat. Mai és tard per tornar a la universitat, eh? No, es troba clar que no. Per això dic que no, dic no el descarto pas. Apuntem això com per tant, el Follet podria ajudar-me, segurament. I l'últim seria, perquè del maig passem a l'agost, i allò sí que és la festa grossa, eh? Sí. Enric Oliver i la Festa Major. Què hi trobaríem en aquest llibre? A veure, és que, esclar, també fent d'alcalde... És diferent. Tothom diu, la Festa Major és complicada, Cardedeu. És complicada, no. Sí, i a més que, clar, tampoc pots gaudir... Gaudeixes d'una altra manera, has d'estar amb un huert i l'altre. Llavors, com t'agradaria gaudir de la Festa Major? Si poguessis treure't del vestit de... d'alcalde, què faries, si no hi hagués... No, tampoc, si tu em busques que et digui algun disbarat i no... És passar desapercebut, segurament. Clar, vulguis que no vulguis, estàs prenent una cervesa i bueno, algú que et mira, que penses, bueno, aquest... Què fa l'alcalde aquí? No, aquestes hores, què fa? Que són hores d'anar a dormir. El que no sé és què fa la Núria aquestes hores aquí. És que tinc un problema, perquè m'he deixat una màrfaga, però no passa res. Bueno, aquesta és gran, aquí estàs fent? Podem posar tots dos, sí. No? Què estàs fent? Et deixem aquella per tu. I ens han dit, o sigui, ens han dit que estàs fent ioga, doncs a veure si ens pots ensenyar alguna postura. Hosti, això és una... Això sí que és... O relaxar-nos així. Saps què passa? Que després fan aquells vídeos que et parodien una mica i ja em veig a venir. Que no, és una mica d'home. Perquè soc del menys elàstic que existeix de la capa de la Terra, soc jo. Jo crec que en som dos, ell fa voler i ja deu... Per tant, és ridícul. Una postura d'aquestes davant de càmeres és ridícul. Però així... Fem el ridícul, va. Encara que sigui relaxar. Aquesta és tremenda, tu. Perquè posar la cama per sobre de l'altre, això, ho saps fer o no? Ai, jo soc molt poc elàstic, ja t'he dit. Si haguessis de triar un barri per anar a viure, per exemple, entre la Riera, Poble Sec i els Estalvis, a quin t'aniries a viure i per què? Al Poble Sec aniria a viure. Sí, per què? Sí, perquè...
crec que és un barri dels que ha quedat un pèl desconnectat de Cardedeu i té molts atractius i crec que és un lloc on s'hi ha de viure molt bé. I en aquesta casa tindríeu tele o no? Sí, sí, tindríem tele. I, o sigui, actualment mires la tele? Sí, ara no faria allò de quedar bé, de dir, no, a casa no mirem la tele. No, no, a casa som de televisió, sí. I les pel·lis les pagueu o pirates? Les meves filles estan enxufades amb aquests canals i constantment hi ha pel·lícules, però les paguem. Les paga, però deu tenir Netflix, però no he vist Roma i m'havia dit de parlar de Roma. Tenim, sí, sí, hi ha un Netflix a casa, sí. I de la tele, Cardedeu, ets soci o no? Sí. Sí? Sí, sí. I des de quan ho saps? Fa 3 o 4 anys, potser. I ets dels que s'emporta al lavabo una revista o no? Sí, clar, al lavabo pots llegir, has de llegir alguna cosa. El mòbil, segur, fins i tot, segurament abans d'anar al lavabo, vas a buscar el mòbil per poder anar al lavabo. I si no, esclar, t'acabes llegint el prospecte d'un xampú, no? I esclar... Pues perquè no t'hagis de llegir un prospecte, et proposo La Vila, el DOC, el diari oficial de la GENE, o el programa electoral de socialistes, per exemple. Quin t'emportaries? La Vila l'hauré vist parir i, per tant, no seria... Ja l'he vista, no em caldria emportar-me-la. El DOC, absolutament no. I el programa electoral, doncs sí, segurament es podria aprofitar per aquestes coses. Amb una altra postura? Sí. Bueno, tu no has fet cap. No, sí, jo tampoc, perquè estàvem... No, però intentem, no? No hi ha coses d'aquestes, en plan la langosta o... Sí, el perro boca abajo. Va, però... ja és que me la imagino. Va, la fas tu, Lluís. Fai jo i tu fes preguntes. Creus en Déu? No. No? És que, clar, fer això i parlar de si crec en Déu és una mica complexa. Però jo estic fent bé, això, no? No. Això, tu fas un planxat de... Què ets de fer? No, o sigui, no? Més avall... Escolta'm, això, jo que saps què passa? Que jo ho faig, però quan la Montse, que és la professora que tenim, jo la segueixo molt amb ella. Ara jo em diries, fes quatre coses i no sabria fer-te-les. Si la segueixo amb ella... Pues jo em posaria amb la postura típica de ioga, no? En plan, calma. Vale, pues fem calma i acabem de fer... Una d'aquestes d'equilibri. Oh, vale. Va, fem ara us he fotut, eh? Home, pues ens ajudem. Hi ha algun regidor que et portis malament actualment? No. Que hi hagi mal rotllo? Mal rotllo? Sí. Bueno, amb els socialistes no ens entenem gaire. No? No te'ls emportaries a una discoteca, al Liceu, a un concert de l'Espora, per exemple? En cap concert. No, no, el de l'Espora, ara has afegit aquí un condiment que volia segurament buscar-me els tres peus del gat, però no. Però... No estem parlant de política. Exacte. A quina edat vas tenir la teva primera parella? Els 18. Parella. Parella. Parella de piquitos o d'alguna cosa més? Sí, entre els 16 i els 18, sí. Però només de piquitos o d'aquestes de seient del darrere del cotxe? El seient del darrere del cotxe. Que m'han dit aquí dalt aquests, que és un ligón, que si entra ella en escena, la resta ja no tenen res a fer. Aquests, perquè no veus que anaven farts. No, home, no, broma. A les 10 del matí. Bueno, una altra, no?, d'equilibri. Altra cama, no?, o què? Ah, vale. Fumes, ara? O has fumat? Algun cigarret, algun puret d'aquests, ocasionalment. Molt social, quan hi ha alguna festa o alguna cosa d'aquestes. Tens filles adolescents, no? Bueno, sí. Em fumen elles? No. Si les pillessis fumant, què passaria? No passaria res, eh? Però no? Em foten la xapa, per tant, dubto que fumin, també em poden fotre, eh? Les has enxampat fent alguna il·legalitat? No, il·legalitat. Bueno, cosa així, o poc ben vista pel pare. Sí, algun botellón, allò que pensava, hòstia, un botellón no me'l fotis. I tu has comès alguna il·legalitat alguna vegada? Sí, bastantes. Alguna confessable? No. No sé, dels que et colaves, per exemple, a les escoles i robaves el guí? Sí, o l'examen també, entrar de nits o buscar l'examen de l'endemà, alguna cosa d'aquesta, sí. El conserge, no? Que li robàveu. El conserge, okay. I teníem tot el joc de claus dels dominics per poder passejar-nos per totes les aules i totes les sales. Sí. No, és apuntava ella. Maneres. Apuntava. Sí, això sí. Doncs què? Queda alguna cosa així més que vulguis preguntar per curiositats d'aquestes així malifetes? Si diu que no té cap mal rotllo amb cap regidor, jo ho deixaria aquí.
Doncs, Enric, el primer de tot, moltíssimes gràcies perquè ens has convidat aquí, ens has fet gaudir d'esport. Em pensava que m'ho podria dir més complex, molt més complicat. Estava venint una mica temerós. Nerviós, però no ha estat tan difícil. No, ha estat bé, Bueno, si vols alguna cosa que podeu... et preguntem no, més no, que punxi, podem. No, vull excitar les bèsties. Bueno, només quedaria una pregunta. La pròxima vegada que et veiem després d'aquesta entrevista a Televisió de Cardedeu serà amb la Maria. Llavors, estaria bé que li expliquessis, que ens expliquessis què et va fer entrar en política, o sigui, per què et vas voler fer polític. Va, m'estudiaré la resposta. No, com ho expliquis ara, abans de marxar. Així no, la pròxima vegada ja ets polític i ja, estic, no, eh? Ja no cal... Què em va fer? No, va ser un conjunt de circumstàncies, eh? Suposo que em van voler engatussar, em vaig trobar amb una reunió d'amics que se'n parlava, que s'opinava, que es donaven bueno, solucions a possibles problemes o queixes que teníem del municipi, com ho faríem d'una manera... I m'hi vaig anar introduint sense voler, i després em van engatussar amb això, mica en mica entre tots, en una bona colla, i m'hi vaig trobar xof, saps allò? Empantanegat, sí. Molt bé, doncs nosaltres no decidim, decidiran els vots, i a nosaltres avui que et volíem conèixer com Enric Oliver, jo m'he quedat super sorpresa amb algunes tu coses. Tu vius a Barcelona, per això? Jo visc a Barcelona, així que no ets votant, tampoc. No així que jo ja no... Ja pensava que si ara n'he fet un de content. Aquí no hi ha vot guanyat, aquí. El proper dia que m'entrevisti algú que voti, que veu, perquè, clar, això... Això ho si no, haurà de parlar amb la gent de la tele. Llavors, així, faig dues feines alhora, l'entrevista i el captació. Al final ha aconseguit treure el polític, saps? Home! Bueno, doncs res, donar-te les gràcies, ha estat un plaer conèixer. A vosaltres. I ens veiem a les eleccions, a la tele, als plens i a tot el que ens quedi per endavant. Sé que esteu feinats, sí. Molt bé, doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies.